Tant de bo el so dels vostres clams pogués superar murs i entrar dins unes presons que ara són plenes d'injustícia. Tant de bo aquest immens gest col·lectiu de tendresa que fem avui serveixi d'escalf a uns homes i unes dones de pau que són privats de llibertat per les seves idees. Això no va d'herois, això no va de traïdors, això va d'homes i de dones normals com tots els que som avui aquí, que ho han arriscat tot per defensar el mandat democràtic sorgit de les urnes. Som aquells que sortim al carrer cada dia que faci falta per dir no a la guerra, per dir no a la violència, per dir que obriu les fronteres i sí a la llibertat. Somos los nietos de los que se negaron a vivir con el miedo de una dictadura y la combatieron, dejándose hasta la vida. I no passaran, i tant que no passaran. Somriguem, perquè el repte que tenim al davant és colossal, un repte que interpel·la tots els catalans, però també a tants i tants espanyols que estimen com nosaltres els valors de llibertat, perquè la nostra causa és la causa de la democràcia. I somriguem, perquè no defallirem fins que tots ells tornin a casa, perquè no estem sols, però sobretot somriguem perquè ja hem començat a guanyar. Visca la llibertat i visca la república.